La subvenció que ha rebut la comarca del Ripollès a conseqüència del confinament perimetral que va viure el mes de desembre per la Covid-19 ja ha permès la contractació de 17 persones desocupades. La subvenció atorgada per la Generalitat de Catalunya es gestiona directament des del Consell Comarcal, juntament amb l'Agència de Desenvolupament del Ripollès i l'Ajuntament de Ripoll. Consta de diferents àmbits de treball i l'objectiu principal és la reactivació econòmica i incidir en els sectors que podien haver sortit més perjudicats pel tancament. La contractació s'ha fet a través de dues vies. Aquestes 17 persones formen un paquet conjunt entre contractacions que ha tirat endavant els sectors privats, sigui sector restauració, sigui sector comerç, distribuïdors, bàsicament, perquè eren un dels sectors més afectats per aquest tancament i, evidentment, per poder participar en aquestes línies s'havia de poder acreditar una sèrie de requisits, tant per les persones que acabarien sent contractades com també per les empreses per poder-hi participar, això per un cantó, que són 11 persones. Per l'altre cantó hi ha 6 persones més, que els fiquem a desenvolupar diferents àmbits conjuntament, l'agència, l'Ajuntament de Ripoll, que bàsicament és temes energètics, temes agroalimentaris i temes de reactivació econòmica o temes més socials. Les empreses beneficiàries rebran una dotació de més de 73.000 euros que servirà per subvencionar part del contracte laboral de les incorporacions. Entre aquestes destaquen sobretot les dedicades a l'hostaleria i al comerç. Tot i això, els perfils de les persones contractades dins del programa han estat molt diversos. Hi ha des de perfils tècnics, és a dir, gent amb perfils universitaris que s'han incorporat, d'altres perfils menys qualificats, però que tots havien d'estar demandant ocupació, tots havien de ser del Ripollès i el que es pretén és això, que tot l'impacte que pugui generar aquest projecte reverteixi en el Ripollès, sigui generant més riquesa a través de les empreses, sigui que gent que estava demandant d'ocupació es pugui incorporar en el mercat laboral. Les persones contractades ja han començat a treballar aquest mes de novembre i està previst que els contractes tinguin una durada de 12 mesos.